fonamental de l'Estat? Ho juro. Avui és un dia de gran importància i emoció per jo, ja que tinc l'honor i la responsabilitat de servir com a batllessa en aquest meravellós municipi. Me sent profundament agraïda per la confiança depositada en la meva candidatura i l'oportunitat de servir a tots els gavellins i gavellines. Com a batllessa, el meu objectiu principal és treballar incansablement pel benefici de tots i cadascun de vosaltres. Me compromet a defensar els interessos del nostre municipi, escoltant atentament les seves necessitats i preocupacions. Vull assegurar-vos que la meva porta estarà oberta sempre per rebre les vostres idees i suggeriments. Crec en la participació ciutadana i en la importància de construir un govern transparent i accessible. També vull estendre les mans en els altres partits. El Partit Popular sempre estarà a favor de col·laboracions on la finalitat sigui el benestar dels ciutadans de Capdepera. Un cop més, vos vull agrair per donar-me l'oportunitat de servir-vos com a batllessa. No m'aprenc aquest càrrec a ser lleugera. Em compromet a donar el millor de jo cada dia. Estic emocionada i plena d'esperança pel que podem aconseguir per Capdepera. En conclusió, avui marca l'inici d'un capítol nou a la història de Capdepera. Un capítol que escriurem junts, on el progrés i la unitat seran sempre els nostres pilars fonamentals. Estic compromesa a treballar sense descans per complir el de vostra confiança i per fer de Capdepera un lloc millor per nosaltres i per les futures generacions. Moltes gràcies i visca Capdepera. A tots i totes, avui Mireia, és el teu dia, ets la batllessa de Capdepera, per tant, jo només te desig, per part del Partit Socialista, doncs, sort i molt d'encerts. Enhorabona. Gràcies. Va. Des de Més per Capdepera, com a grup polític a l'oposició, la nostra missió serà exercir una fiscalització rigorosa i constructiva de les accions i decisions de l'equip de govern municipal. Ens comprometem a defensar els interessos comuns i assegurem-nos que respectin els principis de transparència i exigir responsabilitat i a garantir que els recursos públics es gestionin de manera eficient i equitativa. Avui més que mai, és essencial recordar que la diversitat d'opinions és un pilar fonamental de la democràcia. La nostra crítica constructiva no té com a finalitat minar els esforços, sinó millorar-los i enriquir-los amb noves idees i perspectives. Com a membres de l'oposició, també ens comprometem a treballar de manera col·laborativa amb l'equip de govern en aquelles qüestions importants pel poble perquè hi hagi acord i consens. El diàleg i la cooperació seran elements claus per al bon funcionament dels òrgans de govern i la presa de decisions. Avui és un nou inici. Treballarem amb dedicació i compromís per assegurar-nos que el municipi de Capdepera avanci cap a un futur millor. Moltes gràcies per la confiança de tots i totes el que ens heu votat i recordeu que estem aquí per representar-vos i per treballar sense descans. Moltes gràcies a tots i visca Capdepera. Bon dia a tothom. Des del PI, el grup, ja que som i serem qui som independentment del nom o de les sigles, volem donar l'enhorabona a la nova batllessa. Enhorabona. També agrair la tasca feta dels regidors que surten i donar la benvinguda als regidors que entren. Volem recalcar que com a regidors de Capdepera, davant les accions i decisions futures a Capdepera, per davant de qualsevol nom, partit, simbologia o simpatització. Ho varen dir en temps de campanya, ho repetim ara i ho seguirem recordant. Capdepera sempre per davant de tot. És per això que lluitarem en el dia a dia per poder dur endavant les nostres propostes. Dit tot això, només queda afegir seny, coratge, responsabilitat i bon servei al municipi. Visca Capdepera!